Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui a la Tarragona 100% també volem parlar d'actualitat relacionada amb la universitat, perquè la Rovira i Virgili està preparant ja les jornades de portes obertes de cara al proper curs. Unes jornades diferents, perquè enguany, també a causa de la pandèmia, hauran de ser virtuals. Les convoquen pels dies 26 i 27 de març. I ens volem avançar uns quants dies perquè ens expliqui les característiques una de les seves responsables, Meritxell García, la coordinadora de màrqueting de la URB. Meritxell García, molt bon dia. Hola, molt bon dia, Ricard. Bon dia. Com seran aquestes jornades de portes obertes virtuals? Suposo que han de canviar necessàriament el format, no? Doncs sí, malauradament no podem obrir les portes de les nostres instal·lacions per rebre els futurs estudiants i també les seves famílies, com ens agrada fer anualment, i ens veiem obligats a fer un format virtual on els estudiants i les famílies podran tenir amb un sol clic, amb una sola plataforma, informació de tota l'oferta de graus de la URB i podran parlar amb els responsables dels ensenyaments, podran parlar amb estudiants actuals de la URB i també amb els tècnics d'orientació. De manera que tindran la informació dels graus, dels serveis que s'ofereixen als estudiants universitaris i els tècnics d'orientació de la universitat podran guiar-los en triar correctament quin és el grau que més s'escau amb els seus interessos. Mm-hmm. Cal fer una inscripció prèvia? Sí, de fet ja fa un parell de setmanes que vam obrir la inscripció per tenir accés a la plataforma i ara per ara ja tenim uns 500 inscrits, 500 persones interessades en assistir-hi. Així que si accedeixen a la pàgina web de la URB, trobaran l'enllaç per tal d'inscriure-s'hi. Quan es fa la inscripció, es fa per un estudi determinat, per uns estudis determinats, o la inscripció és genèrica per tota la universitat? D'alguna manera perquè els alumnes i les famílies passegin virtualment per tota l'oferta educativa de la Rovira i Virgili? La inscripció es fa per tota la plataforma, és a dir, podran entrar i remenar, per dir-ho d'alguna manera, tots els estudis de graus de la URB, totes les facultats i també dels centres adscrits. Sí que a l'hora de fer el registre demanem si hi ha algun grau que és del teu interès per tenir una idea del nombre d'assistents que hi haurà per cadascuna de les xerrades informatives de cada grau. Però qui s'inscrigui a les portes obertes tindrà accés a tota la informació de tots els graus i de tots els centres. I les xerrades informatives com s'aniran organitzant per diferents estudis, també a diferents hores dels dos dies de jornades de portes obertes? Sí, les xerrades informatives es concentren en divendres per la tarda i també n'hi haurà algunes el dissabte al matí. Cada facultat i cada escola ha organitzat en diferents franges horàries una presentació del seu centre i la presentació dels diferents graus que s'imparteixen. Serà un moment en què no només els futurs estudiants puguin escoltar de primera mà, de la mà dels professors que organitzen les titulacions, com són les pràctiques, com és el pla d'estudis, sinó que també és molt bona ocasió perquè puguin resoldre directament els dubtes a través del xat, de les xerrades informatives, o també demanant la paraula i preguntant-ho directament de manera oral. Així que convido a tots els estudiants que ara estan fent segon debat o fins i tot estudiants de primer debat que si volen estudiar un grau, que és molt bona ocasió per conèixer i sobretot per no quedar-se sense dubtes. És a dir, són unes jornades de portes obertes, estan pensades per escoltar, però també per parlar i per preguntar i resoldre totes aquelles inquietuds que la vida universitària es pot rondar pel cap, oi? Deies que hi ha uns 500 inscrits de moment. Teniu alguna previsió? No sé si l'experiència de l'any passat, que clar, les jornades es van celebrar de manera sobtada pocs dies després de l'esclat de la pandèmia. Teniu alguna previsió de cara a aquest any? No hi ha límit? S'hi pot inscriure tothom que vulgui? No hi ha límit. S'hi pot inscriure tothom que vulgui i tenim una previsió d'uns 1.000 assistents. L'any passat van participar-hi unes 1.400 persones
i creiem que més o menys arribarem a aquests números, tot i que som conscients que després d'un any de pandèmia, després d'un any de distanciament social, estem tots una mica cansats de tants esdeveniments virtuals. Però bé, ara per ara és l'única opció que tenim, així que esperem que hi hagi el mateix nombre d'inscrits que l'any passat. Al fil d'això últim que comentes, per tant, es descarta, encara que sigui en grups reduïts, alguna activitat presencial per presentar precisament l'oferta educativa de la URB. Per al mes de març es descarta totalment. Després tenim portes obertes el 10 d'abril i el 8 de maig. I doncs encara no sabem què fer. La realitat és aquesta. Ara estem centrats en rebre els estudiants que ja estan matriculats a la URB perquè recentment doncs, han ampliat la ràtio d'estudiants que poden assistir presencialment a la universitat. Estem concentrats en organitzar doncs, la presencialitat del 30% dels estudiants de grau. I al mes d'abril veig una mica difícil que també puguem organitzar alguna activitat presencial. Potser el mes de maig és més factible, però com bé dius, si organitzem alguna activitat presencial haurà de ser amb grups reduïts, amb cita prèvia i, evidentment, doncs, mantenint totes les mesures de seguretat i d'higiene necessàries. Ara per ara no ho descartem perquè volem ser optimistes, però tampoc ho podem assegurar. En tot cas, a mesura que tinguem informacions i prenguem una decisió, doncs anem informant la pàgina web de Portes Obertes de la URB. Clar, tot dependrà de l'evolució de la pandèmia, en fi, com ens està afectant en tots els àmbits de la vida. Feia aquesta pregunta, o insistia en el tema de la presencialitat, perquè precisament s'està tenint una certa cura en que alumnes de primer, no, els que ja estan cursant primer aquest any, doncs puguin tenir una part de presencialitat, i de fet algunes de les mesures del govern anunciades en les últimes setmanes van en aquesta línia, perquè clar, són els alumnes que arriben de nou a la universitat i que en aquest curs, per exemple, s'han trobat amb un 100% de virtualitat al principi, i ara ja comença a haver-hi algunes mesures de relaxament. Per tant, si de cara al mes de maig les condicions ho permeten, podria haver-hi precisament per a futurs alumnes aquests actes presencials. Sí, doncs ens agradaria molt, la veritat, poder obrir les portes al mes de maig, encara que sigui a un nombre reduït, perquè per molt que fem el possible per apropar la URB a les cases i de manera virtual, no és el mateix que assistir presencialment i veure les instal·lacions. De fet, doncs és el que ens agradaria, però ara per ara no ho podem assegurar. I ara ja fa unes setmanes que els estudiants de primer grau, doncs, comencen a reincorporar-se a les classes presencials i depenent de quina facultat, doncs, la presència d'estudiants ha estat més evident o no, depenent de les pràctiques que estan fent. Fins a quin punt creus, Meritxell, que la pandèmia, creus tu, i en fi, creieu tots els que esteu al darrere d'aquesta organització de jornades de portes obertes, fins a quin punt creieu que la pandèmia pot afectar, a la baixa el nombre d'inscrits, de matriculats de cara al curs vinent? Doncs així com quan vam organitzar les portes obertes virtuals l'any passat, el mes de maig, era una novetat i bé, es veia com que durant uns quants mesos no hi hauria la possibilitat d'assistir presencialment a la universitat. Vam tenir un volum important d'assistents, però com deia abans, ara ja portem un any amb activitats virtuals. Els estudiants estan estudiant des de casa des de fa molt de temps i es nota un cert cansament de les persones que truquen o que escriuen correus electrònics demanant informació sobre els graus de la URB. I el que pregunten és, bé, hi ha portes obertes virtuals, però n'hi haurà de presencials? Perquè tots tenim moltes ganes de reprendre, en certa manera, la normalitat anterior al març de l'any passat. De manera que crec que sí, que el cansament serà evident en els esdeveniments virtuals. Jo, la veritat, si he de donar una recomanació, és que, tot i que estiguem cansats, no, dels actes virtuals, hem de fer un esforç perquè ara per ara és l'única opció que tenim. I si més endavant doncs, hi ha una oportunitat de visitar la universitat de manera presencial, també ho podran fer. És a dir, el fet de participar en un esdeveniment virtual no tanca les portes a que més endavant, si es fa de manera presencial, també puguin venir.
confinament ha estat molt complicat doncs això, organitzar unes jornades de portes obertes virtuals? Hi ha molta gent implicada en tot aquest procés? Doncs realment és que la planificació és complicada. També per la novetat, jo crec que les portes obertes presencials doncs, ja fa tants i tants anys que es porten a terme, doncs, que ja ho tenim per la mà. En canvi, l'organització d'un esdeveniment virtual doncs, requereix de molta previsió i organització per endavant. Un cop, ara estem, per exemple, encara en el moment de crear o d'organitzar l'estructura informàtica que acollirà les portes obertes, però bé, en una setmana ho tindrem, bueno, aquesta setmana tancarem la plataforma, la part tecnològica i els continguts ja estan pràcticament també migrant-se cap a la plataforma informàtica, així que estarà tot en marxa i preparat per al dia 26. Molt bé, doncs acabem recordant això, com es pot inscriure la gent interessada en aquestes jornades de portes obertes i si ho pot fer fins al mateix dia 26 al matí, 26 de març, que és quan comença aquestes jornades. Sí, la pàgina web on es poden inscriure és urb.cat/portesobertes. La inscripció estarà oberta fins al dia 27 de març pel matí perquè pots assistir tant el 26 per la tarda com el 27 pel matí. També els assistents podran entrar a les portes obertes des del dia 26 a les 10 del matí per poder familiaritzar-se amb els graus, començar a remenar, veure quines xerrades els interessen, apuntar-les a l'agenda. I a partir de les 4 de la tarda ja començarà a haver les xerrades. A la pàgina web que he indicat també hi ha una agenda amb totes les xerrades que tenim organitzades i també voldria avançar que estem fent tot el possible perquè el dia 26 de març també estigui disponible un tour virtual de la URB. És a dir, que els estudiants i les famílies no només puguin parlar amb el professorat, amb els orientadors i els estudiants, sinó també que puguin veure les instal·lacions i intentar aproximar els espais de la URB doncs, a les cases de les famílies. Molt bé, doncs amb aquesta iniciativa ens quedem amb totes aquestes possibilitats, amb tot aquest ventall de possibilitats que ofereix les jornades de portes obertes virtuals que organitza la Universitat Rovira i Virgili de cara a aquest 26 i 27 de març. És la primera cita, després n'hi haurà més a l'abril i al maig, com ens comentava Meritxell García, la coordinadora de l'àrea de màrqueting de la Universitat de Tarragona. Meritxell García, moltes gràcies, felicitats per la iniciativa, que vagi molt bé, que sigui tot un èxit. Gràcies, moltes gràcies, que vagi bé. Adéu-siau, bon dia. Adéu. Meritxell García, avui la convidada, la protagonista d'aquest Tarragona 100%. Tarragona 100%, Ricard Lahoz.